En el programa de hoy voy a hablar de pintura, en un gran pintor alcoyá. Profeta en su tierra, después le preguntaré si es aixina o no es aixina, que ha recibido muchos premios, pues desde los 15 años que va a recibir, creo que es su primer premio, no ha parado de tindre condecoraciones y premios. El último, el pasado día 9 de octubre, le van a conceder la medalla de pintura José Vigas al mejor artista de la asociación española de pintores y escultores. Estoy hablando del pintor alcoyá Jorge Cerdà Gironès. Jorge, ¿qué tal estás? Bienvenido. Bien hallado. Bien hallado. Bien un placer que estigues así en nosaltres. Per primer, donarte la enhorabona per este últim guardó reconeixement. Es el último, pero de una larga lista de reconocimientos que has tenido durante toda la tu vida. Yo apuntaba que en los 15 años aproximadamente, o por ahí, ya vas a tener tu primer premio cuando eres chico de pintar, ¿no? Sí, bueno, creo que va a ser antes, un poco antes. Sí, mira, sí, ves. Va a ser muy precoz, a los 14 años. 14. Sí, mandaron un premio, era Educación y Descanso, que es feia en unos concursos, y a los dos años, o al año siguiente, o a los dos años siguientes, van a tener un otro premio de pintura importante, y bueno, ya, eso dona moral y dona fuerza para poder continuar. Hombre, muy chiquet, sí. Muy chicotet, en 14, 15 años, o sea, sí. Que comencen a reconocer que estás hacer algo y que lo haces muy bien, te impulsa para agarrar un camino que te agrade, ¿no? Sí, bueno, a mí un día una veína, ay, es que yo me recuerdo de tú cuando eres chiquet, siempre estabas pintando, en vez de estar jugando, siempre estabas pintando. Yo digo, bueno, sí que es de ver es que la afición, yo veo que en la mayoría de pintores ve siempre de molt xicotius. Yo no recuerdo bé, pero sí que la meva mà no ha parat mai sempre està pintant. Què espera tu este últim reconeixement? Perquè te l'ha concedit l'Associació de Pintors i Escultors Espanyols i és la màxima distinció, estàvem dient. És de la teva professió que estiguin reconeixent el teu treball, no? Bueno, sí, bueno, l'Associació de Pintors i Escultors és una associació que la van fundar en el 1910, va ser, per una cinquantena de pintors dels més importants d'Espanya, entre ells està Sorolla, ben lliure com a escultor, i nombrar perquè de lo millor, de lo millor. Ahí tindríem la imatge en la medalla i en el reconeixement, no? Home, estàs parlant de ben lliure i són gent molt important, no? Sí, esta gent és la que va crear l'Associació de Pintors i Escultors perquè fèrem el que estem fent. Jo per això no ho he deixat de fer, perquè s'apoyàrem uns altres, perquè estiguérem ahí, perquè participàrem. Uns participen en els concursos, altres són jurats, animem a la gent jove, la gent més major s'apoyem. En fi, que és una associació que no ha deixat mai d'estar ahí i ha fet moltes coses importants. I, bueno, de hecho, és que tenim a Reixos com a presidents d'honor i, bueno, en el 1967 ja es va fer presidenta d'honor a la entonces princesa, que era doña Sofía, i després, quan va entrar el rei, don Juan Carlos, després, ja el van fer president d'honor també, i des d'entonces són presidents d'honor. Això és un gran apoyo institucional. També hi ha una altra fotografia d'un altre premi, en este cas el va rebre de la mà d'un gran pintor, no? Pintor escultor, Rafael Canogar. Rafael Canogar, sí. Em va fer molta il·lusió, a part del que és el premi, que me'l donara Rafael Canogar, perquè és una gran personalitat dins del món de l'art. I, bueno, este premi que es diu Joaquín Sorolla, que en el seu moment ja es va dir, per mi era molt... tenia molta il·lusió, o sigui, molta il·lusió, que em va fer molta il·lusió que em donaran aquest premi, perquè, a part que es dia Joaquín Sorolla, era la primera volta que... perquè era primera medalla nacional, perquè l'Associació de Pintors i Escultors va, diguem, substituir un poc la funció de les medalles nacionals de Belles Arts. Entonces, el Salón de Otoño es considerarem les medalles nacionals, no? I ahir la primera medalla nacional era la que antes era primera medalla i ara es diu primera medalla Joaquín Sorolla, i és la primera volta que es dia Joaquín Sorolla, i això la veritat em va fer molta il·lusió. És un reconeixement important, la que pugues per a continuar. Jo suposo que un pintor, un artista, un escultor, tot això fa que seguisca, que continuï treballant, que continuï... O a tu els reconeixements te donen igual.
No sé. Home, no donen igual. La meva dona sí que s'enfada, perquè jo agarro els títols estos i es clave en una carpeta i estic a dir, no, tu tens que posar ahí. Tens que penjar-ho, eh? Tens que penjar-ho i tens que... Però penjar-ho ja és per mi una cosa més secundària, no? Bueno, el que t'ho hagin donat, l'estar ahí, tot això és lo important. Després de penjar-te-ho ja, a mi em resulta més difícil. Que es penja la teva dona, tu pinta, sí, i ella que ordena tots els premis, totes aquestes coses. Des d'ací les saluda, tant a teva dona com a tua filla Eva, que és una amiga meva. Des d'ací s'envia una salutació a les dos, que són molt bona gent. A veure, parlem de tu com a pintor. Quan comences a pintar? Estaves dient fa un moment que una pinta teva diu que sempre devia pintar en vez d'estar jugant, no? Sí, sí, sí. Jo de molt xicotet... Jo vaig ser apoyat per mon pare, perquè mon pare, aunque en la família no han tingut gent que... Bueno, va tindre una cosina ell, però més tard, ja molt major. No han tingut gent que foren artistes en la família, pintors. Però a mon pare sí que li agrada molt sempre la pintura i ell comprava algun quadre que altre, saps? I ha tingut amistat amb algun pintor i això potser quizás sigui això, però... Però sí, potser això el va donar un poc de força, però a mi sempre m'ha agradat pintar. Bé, ja sabem que pintar és una cosa també molt solitària, que l'has de fer sol, és precís. Potser és perquè jo soc molt solitari també, com tots els pintors i els artistes, que són més... Sí que és veritat. Sobretot el món de l'art, de la pintura, perquè els artistes de cine o de teatre, això no són gens solitaris, no? No, però és veritat, sí que és cert que quasi tots els pintors que han passat per ací sempre ens han dit que ells tenen el seu racó per pintar, que és el seu món, que no els agrada que es molesten ningú, que es claven ahí i estan ahí immersos en la seva feina. És que quan més immerso estàs, quan més concentrat estàs, has estat pintant i pintar, doncs pintes igual com fas qualsevol cosa, però estàs concentrat en el teu. Però n'hi ha moments que ja la concentració és sublime i aquests moments, la famosa frase de Picasso, aquests moments tens que estar ahí, llavors és quan disfrutes. Tu tens uns horaris per a pintar o... Sí, però me salte, perquè ara marxo més tard, perquè ja em faig més pereos. Però sí. De matí o de nit? No, de nit acabes sobre les 10 o a les 11, no és molt tard, però pels matins allà a les 10 també comença. Te poses? Sí. Quantes obres pots haver pintat en la teva vida? T'has comptat? No ho ha comptat, perquè és que no sé calcular-ho també. L'altre dia em preguntava un senyor que em va comprar una cosa feia molt de temps, i tu te'n recordes? I jo, doncs sí que me'n recorde. Diu, te'n recorde de tot? Doncs antes sí que tenia memòria, jo me'n recordava de tots els quadres que havia pintat, on estaven, cada quadre. Sí, això és d'una escala, ahir vaig fer diversos apunts, això és d'un apunt de Girona, d'un pati d'estos. És molt guapo, com definiries la teva obra, els teus quadres? Bueno, a mi em defineixen com a impressionista, però no sé, també jo diria la famosa frase que deia Joaquín Mir, que deia jo pinte i prou. Jo pinte i prou, no cal que califico com vulga, no? I ja està. Aquest metge així també és molt bonic, és el Barxell, no? Sí, sí, home, les festes de Barxell, les danses. Bé, ja saps que Helena, que ella és la dansa, és el seu, que ella va fer Belles Arts i va estar en Pepe Espadero i tot. Bé, ella va fundar les danses de Barxell. Helena, la teva dona. Sí, Helena, la meva dona. I ella va estar 10 anys allí en el grup de Barxell, i això és una de les dansaes d'allí de Barxell, que era una dansa molt xula, molt... És un quadre molt bonic. Tenia molta salsa, molta... Sí, jo crec que ahir sí que es pot veure, perquè el vaig fer aquest quadre molt de carinyo, molt... I es pot veure un poc l'ambient ixe de Barxell d'entonces, dels diumenges. Els menús que ballen, tota la gent allí mirant. Sí, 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 la gent allí mirant. L'amic n'havia entonces en la zona de Barxell. Sí, les típiques banderetes, la pols que s'alçava quan ballaven. Que encara està fent, crec que encara es fa, no? Sí, sí, encara es fa, sí. Antes es feia... Crec que on estava l'ermita, que ara ja és un restaurant... Sí, bé, les danses es feien, començaven en l'ermita... I després acabaven a la part de dalt. L'era era el plat important, però com es feien carreres i tot, en l'ermita es ballaven, després per els masos també... És que jo recordo que per allà per l'ermita feien coses, però després ja recordo uns altres anys
en la part dels masos, en la part de dalt. Sí, sí. Un descampat més gran. Era tota nova estudiar Belles Arts, igual que tu. Sí, bueno, jo vaig estudiar Belles Arts fa ja molts anys i vaig estudiar poc. També perquè vas a plegar a estudiar esta arquitectura. No, jo vaig estudiar, vaig fer el batxiller en este... entonces estava a l'institut on està sí. l'escola de maestria industrial i després me'n vaig passar a l'escola de maestria industrial. Ah, jo vale, el que vaig fer és delineant, delineant de la construcció. Bueno, la havia fet ahir. Delineant de la construcció, pues jo, el meu cabell, la nata, por això. Ja. És una altra història. Sí, però ho vas deixar perquè vas dir, el meu és pintar. Per lo menos és punts de fuga i tot això sí que ho tinc més clar. Sí. Té raó. Sí, sí. Però vas dir, jo tinc que centrar-me en la pintura, que és el meu. Sí, jo era un il·lusionat, i bueno, crec que sóc un il·lusionat de la pintura i no em canso mai de pintar. I entonces, pues això, vaig clavar el cap, jo volia pintar, jo només volia pintar, i vull sempre pintar, i la veritat és que estic encantat pintant. Has exposat en llocs tan importants com Nova York, en el centre de Manhattan, has tingut tu allí una exposició. Sí, sí, sí. Què és per a un pintor? Què és per a tu dir? La meva obra ha estat exhibida en Nova York, entre altres puestos, perquè en Washington, en Madrid, en Bilbao, en Alacant, per supost, en Alcoi menos, ja podríem així... Així que gràcies al Círculo Industrial crec que és el que m'està apoyant. Sí. Mira, estem veient un cartel que ens han posat així. Ah, el cartel de festes. En Alcoi, sí. És important fer el cartel de festes, el cartel de la Virgen de los Lirios, el cartel de la Peña Bonhumor. Sí, mira, els tres els ha fet, sí. Ahí tenim el de la Virgen de los Lirios. Sí. No eres un gran artista si no fas això, no? O no? No, que va, hi ha molts bons artistes, grans artistes... Que encara no l'han fet. Que no l'han fet o no... Este va ser de la Penya del Bon Humor. Sí, de la Penya del Bon Humor. Que t'encarregui això al teu poble, què significa per a tu? És un punt important. Home, claro, sí. Perquè significa que creuen en tu, que t'apoyen, que el volen. Aunque el cartel de festes, per exemple, quan el diuen que el faces, se fa un nuc ahí que dius, mare, si ja sap a mi és un problema en vez de ser una... O sigui, que te ho veus molt... Vas tindre molta pressió. El teu cartel és del 2002. Vas tindre molta pressió. No, la pressió la que em vaig fer jo, però per els altres ninguna. Bé, la que em vaig fer jo perquè la que té realment de fer el cartel de festes, perquè és una cosa pas alcoians important, molt important, el cartel té que dir el que té que dir i té que estar ahí. Ahí està representat tot, és en ple el carrer Sant Nicolau, es veu l'enramàs, festes, músics del castell, els balcons... Sí, sí. Ahir vaig clavar dalt en el castell, perquè jo dic que això és tot de cristians, perquè era la glòria cristià, i entonces tinc que posar representació dels moros, entonces en el castell vaig clavar la bandera mora, i dic que tinc també representació ahir, no sé, donant-li un poble. Entonces, en el 2012 també les crítiques eren tan agressives com han sigut en els últims anys, o era el moment de descobrir-lo? Sí, el que passa és que quizá a poc han anat pujant més, però també, entonces també, en si, també vaig tindre les crítiques, sí. Bueno, però això és normal, no? Però bé, però està bé, però això és una cosa que és així, i això, si no, no ho hagués fet. Tornem a parlar de les exposicions. Arribar a llocs tan importants per a un artista com és Nova York, què és per a tu poder dir, ostres, jo he estat exposant allí en una de les galeries més importants? Bueno, Nova York, bé, quan ja es poses allí, dius, bueno, doncs Nova York és com qualsevol altre lloc, en Alcoi també és important, si fas una galeria... Així no m'agrada a mi. És el mateix Nova York que Alcoi, és un lloc que, bueno, sí que és de veres que era en la carrera 57, crec que era, en el centre de Manhattan, una galeria Frost & Reed, una galeria molt prestigiosa, van vindre personalitats d'allí dels Estats Units i no sé, va haver allà un còctel i va estar molt bé. És important arribar tan lluny a llocs així, vull dir, per a un pintor, per a que coneguin la seva obra. Sí, sí, és important, però l'important és fer la teva obra i estar satisfet del que tu fas i estar tu per dins bé en el que fas, i entonces el demés tot bé a conseqüència d'això, no? L'obra teua n'hi ha en llocs també de diferents llocs dels Estats Units, privats, vull dir, que t'han comprat obres i les tenen. Crec que en alguna universitat que altra
Tenen un quadre teu, pot ser? Sí, lo, bueno, això de la universitat va ser també una cosa que jo em va sorprendre, perquè jo vaig pintar un quadre que, per cert, el vaig pintar allí i estava mig ploent, tenia el riu Potoma quasi davant i al fons d'enfront la Universitat de Georgetown, i era un edifici molt xulo i jo em vaig clavar allí a pintar-lo, per cert que passaven els cotxes allí, i em feien així, feia un fred i ploent quasi, i bueno, total, que este quadre jo el vaig tindre exposat allí, i després el van vendre i va passar a una sala de subhastes, i aquest quadre. I aquesta sala de subhastes em vaig enterar que se'l va quedar la Universitat de Georgetown, perquè ells tenen una col·lecció de pintures en la seva biblioteca de la universitat, i entonces està passat a ser de la col·lecció d'ells, i jo em vaig alegrar molt. Home, aquestes coses tenen que emocionar, com un quadre que el pots pintar al mig del fred, en el carrer. Sí, era una coseta així, una xicoteta, que no era gran. Bueno, em va donar molta alegria, sí. On és el lloc que més t'ha il·lusió fet que estiguin aquests quadres, la tua obra? En algun lloc especial que dius, estic superorgullós d'haver exposat en el Círculo Industrial, o en Nova York, o en Manhattan, o en Bilbao, algun lloc així que t'ha fet molta... El Círculo Industrial m'agrada molt, perquè és un lloc que el Círculo Industrial ha apoyat sempre molt als pintors, i un lloc que em vaig quedar satisfet també va ser en Alacant, el que van fer en l'Ajuntament d'Alacant, en el castell, perquè allí me se va oferir exposar allí, i era una exposició un poc complicada, perquè jo el que volia era fer tot nevats, no? Perquè jo tenia entonces una col·lecció gran de nevats i volia posar tot nevats. I entonces el diputat em va dir, no, tens que posar de tot, i tens que posar... I jo m'ho vaig veure un poc, perquè clar, allà hi ha quatre sales. I jo dic, mare de Déu, quatre sales per omplir allò, total, que vaig a començar a elegir quadres i coses i vaig fer una col·lecció. I entonces el títol d'aquesta exposició li vaig posar del blanco al color, perquè era des nevats que jo tenia la idea al color, perquè hi havia coses hasta inclús de festes. I vaig omplir les quatre sales. Com vaig ser jo, diguem, un poc el comissari de l'exposició, perquè jo em vaig penjar els quadres on jo vaig voler, vaig dir este més a baix, este més amunt, este ací, este canvia un allà, este tal, i es mirava i tal, i aquesta exposició per mi va ser, no sé, molt xula, perquè també va vindre moltíssima gent, va ser molt visitar, i gent estrangera, i molts em donaven l'enhorabona, perquè jo anava allí molt, m'agradava estar allí, i es sorprenien de veure aquests nevats en Alacant, que diuen que això no era normal. Jo soc noruego, jo soc de tal, saps? La veritat és que aquesta exposició la recordo amb molt carinyo. Jo vaig passar per allà, estava allà dalt en el castell de Santa Bàrbara, no? Sí, en el castell, sí. Era molt xula, tenies moltes obres allà exposades. Sí, n'hi havia, no recordo, però crec que 40 o més, sí. Tu com a pintora alcoià, tu creus que en Alcoi fa falta més sales expositives? Em parla del Círculo, el Círculo Industrial. Mira, això és en el Campello, no? En una activitat... Sí, això és... Parlaves de pintar en Soledat, però ahir no... Ja, bueno... Però ahir en realitat tenia molta gent, perquè estaven mirant, perquè això era com una exhibició, perquè em van cridar perquè pintara alguna cosa ahir... Però en realitat, quan estàs a Xina, estàs potser més sol, perquè el teu cap està pensant en el que està fent. No et dones compte de la gent que està fent. I estan parlant darrere de tu i tu no saps el que estan dient, a no ser que el faci un oye, Jorge. Entonces sí que ja... El desconcentre de la ciutat. Sí, si no, no pots pintar. Aquestes activitats jo les veig molt interessants, perquè estàs ahí pensant com el pintor, com l'artista, està fent la seva obra i el dona l'oportunitat de veure com és, de veure la seva forma de pintar, de menjar el pinzell dels traços, no? Sí. I hasta el punt que està, si tu et molestes i li dius què estàs fent, te pot estar explicant, no? Ja, sí. Bueno, jo tinc en Alacant, tinc gent que em segueix i vaig i faig algunes, diguem, espècie de classes i els companyeros d'allí, doncs, em diuen que m'ho agraeixen, perquè diu, Jorge, tienes mucha paciencia y nos explicas todo muy detalladamente. I jo dic, bueno, pues a mi no em costa tampoc, jo què sé, el que vull és que la gent tinga il·lusió i que facin coses. Jorge, veurem una exposició teua pronta en Alcoi? A mi sí que m'agradaria,
però bueno, com és una cosa que encara no està a lo millor feta, pues, jo que sé, millor la deixem en l'aire, però quizá a lo millor en un futur pròxim fem ara alguna cosa, no sé. Ara que sí, em parla de circuit industrial perquè ha fet moltes exposicions, algunes teues sé que han hagut també, i han fet un pavelló nou dedicat al pavelló Ramon Castanyer, dedicat a la pintura. Sí, sí, sí. Pues a veure si te veig en allí alguna. Ja, el pavelló este que han fet en el circuit industrial nou, que és un pavelló pues, que pot agradar o no pot agradar estèticament, hi ha gent que no li agrada perquè allò queda un poc gelat o queda un poc... Però jo en el moment en què vaig entrar allí, quan es va inaugurar i tot, a mi em va agradar molt, perquè és un puesto que pa exposar, que bueno, allò s'ha fet per diverses coses, no? Allí seran diguem, multiusos a aquesta sala, però per exposar a mi m'agrada molt perquè té unes parets molt sòbries, entres allí i el notes el silenci per mirar un quadre, estàs allí molt a gust. Després d'això té una llum un poc especial perquè té una espècie de finestres dalt en el techo que a mi m'agrada molt perquè és que de dia t'entra una llum allí que pots veure molt bé els quadres i és un lloc molt xulo. Bueno, a veure si és possible. Quizá ahí o quizá en un altre lloc, no sabem. En un altre lloc, per exemple, sí. El nou centre El Cala, sí. El Iván Cala d'Alcoia, i també és molt gran i cabe molt. Ja, ahí cabe molt, sí. A veure si els responsables de l'Iván Cala d'Alcoia també tenen una, se'n recorden així de Jorge Cerda Gironès, sí, que té obres molt boniques, de les quals s'han vist ara molt poquetes així a través de la nostra pantalla, però si fa una exposició val la pena anar a veure-los, perquè com t'has definit tu? A tu t'agrada pintar, aunque diuen que eres impressionista, no, expressionista? No, impressionista, impressionista, sí. Impressionista, sí. Al principi. Així sí. Que, bueno, moltíssimes gràcies, sí, per estar amb nosaltres, Jorge. Moltes gràcies a tu, Rubén, i a la cadena. Un plaer, i ja veus si vegem una exposició pronta per al COI i disfrutem de la tua obra. Un plaer. Moltes gràcies, igualment. Bueno, nosaltres continuem contant-nos més coses, Aixina, que no apaguen la tele, perquè en TVA es contem moltíssimes coses de les nostres comarques.